Jo crec que estem en una situació privilegiada, no? tant a Catalunya com al territori espanyol de desplegament de fibra. Si ens comparem amb altres zones d'Europa, no? doncs estem molt avançats. En el cas de Telefònica, per exemple, doncs tenim un 87% de cobertura del territori català. Els catalans i catalanes poden accedir a fibra òptica, no? amb un 87% de la població. En quant a 5G, doncs ja el 90% no? Poden accedir a aquesta tecnologia, i en quant a 4G el 99%. I tot això és fruit de les inversions que hem realitzat. No? En els últims 5 anys a Telefònica hem invertit més de 940 milions d'euros per fer aquest desplegament a Catalunya, i a més se li hauria de sumar doncs, totes les ajudes dels típics Único, no? doncs de fons també, que han ajudat a coinvertir, no? per fer aquest desplegament. De fet, el nostre president, no? el José María Álvarez Pallete, doncs, ja té el compromís de fer un desplegament de fibra òptica per tot el territori abans del 2025. Però això serà impossible sense la col·laboració público-privada. O sigui, al final, si no col·laborem no? amb les administracions públiques, doncs serà molt difícil arribar doncs, als últims racons no? on falta aquests petits percentatges de cobertura. I, per exemple, doncs, en el tema de 5G no? han de venir ara nous ajuts dels fons Next Generation, i això serà clau, no? que la Comissió Europea doni el go per al final tirar endavant i arribar doncs, a les zones rurals, que són aquestes poblacions de menys de 10.000 habitants, i al final podem arribar amb aquest compromís. I amb tot això també, jo no sé aquí si estareu també d'acord o no, va condicionat també amb el tema dels permisos. Al final nosaltres, per desplegar infraestructura, hem de demanar permisos, i a vegades doncs, bueno, no són tot lo àgils que haurien de ser per arribar amb aquests deadlines tan urgents no? que necessitem. Molt correcte, i agafant el fil del que deia, jo crec que és important que fem un pas enrere perquè siguem conscients que en aquest territori és el segon país del món, després de Corea del Sud, a més quilòmetres de fibra òptica. Per tant, realment, sí és veritat que som una regió molt privilegiada en aquest sentit, perquè tinguem de referència alguns països europeus com potències com Alemanya o Anglaterra. Fora de les grans capitals, la penetració de la fibra estem parlant dels 10, 15, 18%. Per tant, el desplegament de fibra aquí és molt bo, i aquí estem tots els operadors i l'administració pública intentant de fer aquest últim esforç perquè a nivell de cobertura més o menys més del 95% de la població té accés a la fibra, però falta aquest últim tram de les petites poblacions, del territori, per ajudar que no hi hagi el despoblament del territori, que les indústries no tinguin que estar obligatòriament a les grans capitals, i per això jo crec que entre tots estem fent una labor de fer desplegaments d'aquestes de poblacions petites, amb col·laboracions público-privades, buscant finançaments públics, perquè aquesta última milla és la complicada. I després comentar també que a nivell de fibra també s'ha de destacar que aquí fem fiber to the home, i fora no és així, és fiber to the building. Per tant, inclús la qualitat, no només la quantitat, sinó la qualitat de fibra que tenim aquí és molt bona. I referent al 5G, doncs sí, 5G non-standalone, pràcticament totes les companyies en tenim o en tindrem en màxim un any vista, i la gran expectativa és veure a partir del 2025 com la 5G standalone és capaç realment d'imposar-se com a tecnologia. Sí, jo estic d'acord amb els companys. Més enllà del desplegament, que sí que és molt important dintre del país, és la qualitat. No? Parlem de que tenim una infraestructura de telecomunicacions, jo diria que en termes de robustesa més que excel·lent, i poso com a exemple l'època de la pandèmia. No? Al final hem estat confinats, hem tingut mesos, per no dir anys de pandèmia, i som dels pocs països de la Unió Europea que no hem degradat el servei i la qualitat que hem donat als clients. I clients què vol dir? Vol dir ciutadans, vol dir empreses, vol dir administracions públiques. I això, comparativament als nostres veïns europeus, doncs no ha estat així. No? Països punters com França o Regne Unit van tenir que degradar el servei. No? Per tant, això jo crec que com a país ens ha de fer sentir orgullosos. Nosaltres des de Vodafone tenim una visió potser una miqueta diferent al d'altres companys. No? Nosaltres apostem clarament per la compartició d'infraestructures. Creiem que té tot el sentit tant a nivell d'eficiència operativa com de sostenibilitat. Jo crec que és una passa que el sector ha fet endavant, i és cert que tenim acords entre nosaltres
uns més ambiciosos que d'altres operadors, però crec que el sector no es pot permetre el desplegar 3 o 4 vegades el mateix. No? Té poc sentit, en molts termes. A més, el propi govern de la Generalitat, fa pocs dies, el secretari de Telecomunicacions i Transformació Digital anunciava el desplegament de 3.000 quilòmetres de fibra durant el 2023, no? Perquè la idea del govern és posar l'excedent de capacitat d'aquesta xarxa a disposició del mercat majorista. Llavors, en aquest sentit, Vodafone està totalment alineat amb aquesta estratègia. Respecte al 5G, a veure, el 5G neix al voltant de meitats del 2019. Per tant, és una tecnologia jove, o molt jove, perquè al final una G, el 4G, el 3G i ara el 5G, normalment tenen graus de maduresa al voltant dels 10-12 anys. Per tant, l'evolució que té per davant, tant en termes de desplegament com en termes d'evolució tecnològica, és gran. En aquest sentit, des de Vodafone arribem més o menys a 190 municipis de Catalunya. Cobrim també, i això és important, infraestructures crítiques de país, i parlaves al principi del Mobile World Congress. Vodafone cobreix el tram de ferrocarrils de la Generalitat de plaça Espanya a Gran Via 2, i això és important perquè al final és un granet més perquè la GSMA aposti per Barcelona com a capital mundial del mòbil. I per últim, i per no extendre'm més, hi ha una altra estratègia del govern molt interessant, que són les àrees digitals. Ara fa poc es deien àrees 5G, ara es diuen àrees digitals, on bàsicament el que fan és coordinar amb els operadors quines zones de Catalunya val la pena invertir en 5G perquè existeix un ecosistema empresarial català que vol desenvolupar aplicacions sobre el 5G. Perquè al final, si no hi ha aplicacions i no hi ha model de negoci sobre el 5G, podem desplegar, però no servirà de res. I en aquest sentit jo crec que la coordinació és bona i existeix un factor o un actor principal com és el Centre de Recerca i Innovació pioner a Catalunya i a nivell europeu, com és IDOSCAT, que no me'l vull deixar perquè jo crec que és un actor fonamental. Jo per afegir i complementar els meus companys estic absolutament d'acord, aquest és un territori i no només el faria extensiu a Catalunya, el faria extensiu al territori espanyol, són número 1 a Europa amb estesa de fibra i aquest és un element importantíssim que hem de posar en valor. Podríem donar un parell de voltes al món només amb la fibra que hem desplegat en aquests territoris. Si a això li afegim la potència que ens afegeix a les xarxes de fibra mòbil i això ho integrem, que és on estem clarament des de les nostres organitzacions, des de la indústria, jo crec que des d'un punt de vista d'usuari final, la situació que tenim aquí és encomiable. I també hem de posar en valor l'escenari de preus, perquè és un escenari de preus molt competitiu a Espanya i a Catalunya i la captura de valor d'aquests preus queden en usuaris finals. Per tant, tenim una situació d'estesa encomiable, tenim una situació de preu molt satisfactori per l'usuari final i a partir d'aquí el que hem d'afegir és, amb l'ajuda de l'administració, són capes de valor, capes de servei. Definir tota aquesta foto, a data d'avui, en el cas de la companyia que represento, en el cas d'Orange, arribem a 2,9 milions d'unitats immobiliàries a Catalunya, 16 milions d'unitats immobiliàries a Espanya. Hem invertit vora a Catalunya d'uns 3.000 milions acumulats. Són molts diners, 3.000 milions d'euros són molts diners. I Espanya vora d'uns 30.000 milions d'euros. És una barbaritat. Jo no crec que hi hagi masses indústries, i miro els meus companys, no hi hagi masses indústries que estem invertint aquestes tasses. Evidentment, des de la perspectiva industrial i privada, aquestes tasses d'inversió hem de poder rendibilitzar-les i en un context de preus clarament a la baixa hem de posar valors, hem de posar serveis de valor i aquí l'administració ens ha d'ajudar també. Tenim gaps d'incorporació de tecnologia, i en parlarem més endavant, però aquests gaps no venen tant des de la tecnologia, venen des de l'usuari final que faci aquest recorregut, de perdre la por i de generar-li usos perquè utilitzin aquesta tecnologia. Però en definitiva, com a punt de partida, tenim una situació d'infraestructura tant fixa com mòbil encomiable. I el 5G ha vingut per quedar-se, però no oblidem, tenim taxes de cobertura amb 4G del 99,9% de la població. Evidentment hi ha espais remots, però hi pensem arribar-hi, com al seu dia van arribar a les carreteres físiques, ara estem parlant de carreteres digitals, necessitem ajudes, tots plegats per fer aquest recorregut, a última milla, com han dit molt bé els meus companys.
Però la situació a partir des del nostre punt de vista és encomiable i continuarem invertint, per descomptat. Continuarem invertint perquè és on creiem que hi ha la captura de valor. Jo crec que sobretot és una relació necessària, no? O sigui, justament el que deia el company d'arribar fins als últims racons, al final aquests últims racons, doncs a vegades a nivell econòmic financer doncs és molt difícil, no? L'esforç que ja hem fet, no? Amb tots els milions d'euros que s'ha invertit, però els que s'han de fer per arribar a aquestes últimes zones rurals de Catalunya, a tot el territori, i sense l'ajuda pública això serà molt, molt difícil d'aconseguir. A més, crec que és important que hi hagi un diàleg doncs, obert i cordial, no? amb ells, perquè al final ens escoltin, no? També. Sempre hi ha hagut a vegades doncs, la conversa, no? de si finançar doncs, el tema de la infraestructura activa o la passiva, no? Doncs a vegades doncs, ens hem de fer escoltar per les dues bandes, de dir, escolta, si al final es financia, no? O es subvenciona la part d'infraestructura passiva però no fem res de l'activa, doncs no té molt de sentit, no? Ha d'anar tot de la mà, tant la part passiva com l'activa, com aquests ajuts de la part pública. Així que res, una relació necessària, crec jo. Sí, han de ser tractors, però jo en aquest sentit també hem de posar en valor que tenim un govern i anteriors governs que són sensibles a això. Hi ha programes a Catalunya, i ara em ve al cap el Catalunya Connecta, però el Catalunya Connecta no deixa de ser un programa de la pròpia Generalitat on ells construeixen torres en zones, diguem, on els operadors, com deia el Julián, no ens és econòmicament rentable, el cost-benefici és relatiu i ells incentiven en assumir una part de la infraestructura i després els operadors ens hi connectem allà. No? És veritat que els fons europeus han vingut per incentivar tot això, però jo aquí deixa'm també tirar que més enllà de desplegar en zones, on potser l'operador diguem que no té excessiva voluntat de fer-ho, també ens trobem el cas contrari, on volem desplegar i l'administració no ens ho posa del tot fàcil. Per tant, aquí la complexitat territorial també del país no ajuda, perquè al final hi ha ordenances municipals, hi ha ordenances generals, llavors aquí sí que ens agradaria trobar un espai comú on el sector exposi el per què s'ha de desplegar en aquestes zones i al final el cost-benefici, perquè al final molts municipis es queixen, perquè hi ha un debat molt gran sobre l'espectre radioelèctric, sobre si és nociu o no és nociu, etc. Llavors hauríem de trobar espais comuns per un costat de divulgació cap a la ciutadania, que jo crec que és molt important que fem tots, i després amb la pròpia administració també perquè entengui, diguem, que sense cobertura el ciutadà pràcticament no podrà estar connectat. Llavors, aquesta dicotomia és difícil de resoldre. Sí, és l'etern equilibri entre posar en una mateixa balança qüestions de riquesa i qüestions socials. Perquè no hi hagin catalans o empreses de primera o de segona, doncs aquest és el punt bàsic. I jo entenc molt bé el que tots els companys estan dient també de cooperar entre nosaltres i compartir infraestructures, perquè des de parlem que només tenim 90.000 fibres pròpies i tenim pensat desplegar, però arribem a 5 milions de llars amb els acords que tenim els resta operadors. Per tant, tot aquest tema d'invertir amb el cable, jo crec que ja estem acabant aquesta fase i és més la fase de valor afegit i els Next Generations, més que ajudar-nos a fer més inversió en infraestructura passiva, etc., jo crec que és buscar aquests elements tractors de valor afegit per tal que sigui un pool d'empreses, de coneixement, no tant de la infraestructura pura i dura. Afegir que la funció de l'administració és principal. Aquesta és una indústria molt intensiva en capital i on ordenar els usos també té una funció pública. Penseu per un costat, per exemple, els polígons industrials, nosaltres els il·luminem, la indústria els il·lumina, i arribem a aquell punt, i si no hi ha un centre empresarial, una coordinació pública, privada però pública, d'aquell entorn de treball, la fibra o la connectivitat no serveix per res. O donem serveis de seguretat, o donem serveis de mobilitat, o donem serveis, o no serveis de res. I això qui ordena aquest ús ha de ser l'administració de sortida. Nosaltres ens podem coordinar i ens coordinem molt bé, amb desplegaments conjunts, amb esforços conjunts
de com ser més efectius amb les canalitzacions i demés. Tenim 1.000 exemples d'excel·lent coordinació en l'àmbit privat, però l'administració aquí té un rol. No fa massa va haver una presentació del pla estratègic de l'administració en la línia de modernitzar l'administració. Modernitzar-la, transformar-la. Nosaltres ens creiem aquest pla. I el que esperem de l'administració és que sigui coherent, que treballi a llarg termini. Lluny de canvis polítics, aquest és un discurs estratègic de país. Quan dic estratègic vol dir que no està en funció de qui guanya i qui governa. En altres usos, digue-li salut, digue-li educació, també reclamem el mateix, com a usuaris i com a indústria que hi participa. Llavors el que volem aquí són rutes clares i on els participants hi serem sempre, perquè tenim molt a guanyar respecte a l'usuari final. Per tant, insisteixo, el rol de l'administració és fonamental i ens hi trobarà sempre dins d'aquest recorregut a llarg, coherent, clar i coparticipant, perquè evidentment les inversions les hem de fer entre tots. I com a anècdota, que suposo que us haurà passat a tots, no? Quan a vegades hem anat a veure algun municipi, no? I ens diuen, escolta, això que deies d'il·luminar, no? Parlaves de polígons, però al final també dels propis municipis. Ens diuen els responsables, escolta, il·lumina el meu municipi, no? Amb fibra també. No m'interessa tant el tema de les carreteres. Mira, escolta, si la carretera s'arriba amb un 4x4 o està allà un sot més que un altre, no passa res. Ara, no em deixis sense connectivitat. I això també ho deies tu, no? Amb la pandèmia s'ha vist la necessitat. Com aquests petits municipis o aquestes zones rurals, que pot tenir millor o pitjor la carretera, però si li arriba la fibra i la gent pot anar allà a teletreballar i a fer vida com a qualsevol gran ciutat, escolta, això nosaltres estem més que disposats, però hem d'estar alineats amb l'administració pública perquè també ens ho posi fàcil i poder arribar al que demanden els ciutadans. Clar, s'ha demostrat que el nostre sector és clau i crec que els clients, el ciutadà de peu i les empreses ho veuen que és un tema de país, igual que és educació i és sanitat. Aleshores, nosaltres entenem que com són qüestions pilars de país, han d'haver-hi plans a 10-15 anys que no estiguin afectats per legislatures. Afegiu, per complementar els companys, no només ens referim a infraestructures físiques, també digitals. Les dades flueixen a través de la xarxa, a través dels diferents operadors, i què ens hi trobem moltes vegades? Quan adrecem aquesta millora d'experiència d'usuari, de dada end-to-end, de punt a punt, de què fa un usuari quan es mou en la xarxa, quan es mou en les carreteres, què ens hi trobem? Que moltes vegades les administracions no estan coordinades, no hi ha una correcta integració entre quelcom tan senzill com saber si una persona es mou en la mobilitat, si utilitza un mitjà de transport o utilitza un altre. Les administracions no a vegades, massa sovint, aquesta integració. Llavors, jo crec que també és un exercici de portes endins, de millora de l'administració com a activitat, de dir, coordinar-se, que és el que els demanem a l'administració, que es coordinin també entre ells, i evidentment la iniciativa privada hi serà al costat, però no només infraestructura física, que també infraestructura digital. A veure, jo aquí matitzaria entre xarxes físiques i xarxes mòbils, per utilitzar vocabulari que ho entengui tothom. Si parlem de xarxes físiques, xarxes de fibra, tenim el que són accessos dedicats, que al final és majoritàriament el que utilitza el sector empresarial i la gran administració, del que són accessos domèstics, que al final és el que majoritàriament tenim a les nostres llars. Els accessos dedicats al final tenen dos grans característiques. Al final tenen qualitat de servei i amples de banda garantits. Això en un idioma que ho entengui tothom, el que et permet és que les velocitats que contractes són exactament les que contractes, i després la qualitat de servei el que et dona és una disponibilitat pràcticament del 100% i els requisits tècnics, com poden ser latències, jitters, etc., també estan garantits. Això és crític per segons quines indústries. Llavors, en el món físic, això no hi ha gaire misteri. Els amples de banda o les velocitats són de centenars de gigas, per tant aquí a dia d'avui no tenim un hàndicap, majoritàriament. I a nivells de latència, la latència, perquè ho entengui tothom, és el temps que triga una senyal en anar i tornar. Les latències de la fibra al final estem sobre els 5-6 milisegons, pràcticament això és el temps real. Clar, amb la xarxa mòbil és diferent.
Xarxa mòbil, històricament o popularment, se l'ha anomenat com una xarxa pública. Són xarxes públiques. Això el que vol dir és que al final no discriminem l'usuari per l'accés a la xarxa. És a dir, el president de la Generalitat i jo tenim la mateixa prioritat d'accés a la xarxa. Quan la xarxa es congestiona, a partir d'aquí no hi entra ningú més. Exemple clar, un estadi de futbol. Tu pots estar en un estadi de futbol, tenir cobertura, però no poder enviar ni whatsapps ni rebre trucades. I la gent això es confon. I això bàsicament és perquè la xarxa quan es congestiona no hi accedeix ningú més. Això amb l'evolució del 4G i del 5G, això canvia radicalment, perquè ara mateix amb les xarxes mòbils podem ja garantir l'accés, la qualitat de servei i els amples de banda. Cosa que és una fita que mai abans s'havia aconseguit. I em diràs, i això està molt bé, però a qui li serveix? A quines indústries? Home, doncs hi ha indústries que per això és crític. Que a la xarxa mòbil això sigui possible, doncs és crític. I també pots dir, i per què triguem tant? O per què hem trigat no sé quants anys? Al final, penseu que un accés físic i l'espectre radiolàctic és l'aire, no? Al final, quan parlem pel mòbil, la senyal va per l'aire. Doncs eficienciar tota aquesta senyal no és tan trivial com fer-ho a través d'una fibra. Per tant, sectors en els quals això és crític pot ser cossos d'emergència, cossos de seguretat, o sigui, garantir que els Mossos d'Esquadra puguin accedir a la xarxa mòbil en una zona de concentració doncs és absolutament bàsic, o com deia abans, infraestructures crítiques de país, ports, aeroports, estacions de ferrocarrils, etc. Per tant, la xarxa mòbil evoluciona cap aquí, jo crec que és un salt importantíssim que estem donant ara mateix. A veure, necessitem que les xarxes es renovin, les xarxes millorin, perquè està demostradíssim que en termes d'eficiència les xarxes noves, 5G, aporta molt més eficiència, no només per gigas, sinó per equipament que consumeix molt més. Penseu que amb l'internet de les coses, els equips connectats, equips contra equips, és per les persones, però en diem l'internet de les coses, l'IoT, està en promig, qualsevol projecte d'IoT està en promig tocant un 80% dels objectius dels ODS. Quan parlem de canvi climàtic, quan parlem de sostenibilitat, quan parlem d'eficiència energètica, està tocant directament objectius ODS. I això ens ho aporten xarxes de nova generació. Evidentment el 5G té una capacitat per giga 10 vegades superior a l'anterior. En consum energètic, penseu que projectes del tipus IoT, Internet de les coses en entorns agraris, redueixen consums d'aigua de l'ordre d'uns 20-30%. O sigui, posar tecnologia, en aquests casos, monitoritzar què està passant amb la humitat, amb el temps, no sé què, i projectar això en hores de reg, és un 20%, 30% d'estalvi. Els operadors utilitzem la tecnologia, a casa nostra ara ens hem posat tecnologia d'última generació amb estacions base, que el que fan és un seguiment remot d'aquella estació base. El que abans era agafar-se un cotxe, una furgoneta, un helicòpter per anar a veure què està passant en una estació base a dalt de la Cerdanya, doncs això ho fem remotament. També l'ordre de magnitud, l'impacte d'estalvi, l'impacte de temps de respostes és enorme. Per tant, no només definim la tecnologia, la infraestructura com a gairebé, podríem dir, universal, estem amb taxes de cobertura molt elevades, sinó que, a més, ens porten la direcció que volem, de sostenibilitat, d'eficiència i de més. Les millores jo crec que són més que evidents, i estem orgullosos de formar part d'una indústria que ens dona aquest lideratge. Clarament necessitem que ens ajudin en aquest recorregut a llarg, perquè sols no hi podem fer-hi. Hi ha un marc normatiu que ens impedeix introduir millores. Sí, en això del marc normatiu i com comentava l'Àlex, el tema que les freqüències són públiques, etc. Això vol dir també que funcionen per licitacions. Aleshores, hi ha hagut totes les licitacions de freqüències 5G, la 700, la 3,5 i la 26, i aleshores nosaltres parlem aquí, la veritat és que ja ho vam comentar en el seu moment, quan s'estaven movent les licitacions, hem estat una miqueta crítics en com s'han organitzat, perquè al igual que estàvem dient fins fa un moment que tot el tema de la fibra
estem tots orgullosos i que els clients finals i les empreses finals s'han pogut beneficiar de millores competitives, de millores de preus, etc., haver muntat unes licitacions úniques a nivell estatal fa que no es poguessin regionalitzar o que no es poguessin fer per casos d'ús en concret o fragmentar aquestes opcions, fa que en algunes d'aquestes licitacions només s'han presentat 3 operadors, o 4, o 2. I aleshores, en aquest sentit de poder beneficiar el client final i que la tecnologia surti beneficiada del client final i que hi hagi molta competència, fa que s'hagi concentrat les licitacions en 1 o 2 operadors i això pot ser que una merma sectorial que haurem d'anar suplint perquè hi haurà un procés més lent d'avantatge per al client. Si ens fixem primer la part de 5G, no? Hi ha doncs, noves aplicacions, a dia d'avui hi ha totes aquestes cobertures que estem dient, no? del 90%, per exemple, en el nostre cas de 5G, és sobretot en les freqüències de 700 i 3500, però fa molt poquet, no? Van sortir les del 26 GHz, en les quals haurem de mirar doncs, quines aplicacions tenen, per exemple, amb estadis de futbol, en zones molt concorrides, no? On al final amb aquestes freqüències hi ha arriben a poca distància, però a velocitats molt altes i permeten molta capacitat de dispositius connectats. Però amb el tema de 5G veiem 3 tendències, també. Una és l'especialització, és a dir, amb el 5G el que permet és com fer diferents subxarxes dintre de la mateixa xarxa i al final no és el mateix a les necessitats que té un cotxe, un vehicle autònom, que els sensors connectats d'una ciutat, que nosaltres amb el mòbil quan estem mirant internet. Un altre és el que diem la apificació, el fer les APIs. Coneixeu potser més això de les APIs de Twitter, no? Que un tercer pot connectar-se, doncs, per exemple, a Twitter, doncs, l'apificació a les nostres xarxes. I això farà doncs, nous negocis, serà un nou paradigma, que és el que diem el Network as a Service, on al final doncs, podrem oferir noves capacitats als nostres clients. Per posar un exemple de tot això. Imagineu, per exemple, un cotxe autònom que està connectat a la xarxa 5G, de moment, com que és autònom, no? Com bé diu la seva paraula, va tot sol, potser es va comunicant amb 5G pel tema de localització o per alguna cosa menor. Però imagineu que aquest cotxe doncs, té una fallada i perd el control i entra en mode de seguretat. No? Doncs potser aquí podrà fer una petició mitjançant aquesta API per la qual el que demana és, escolta, ara necessito la mínima latència i el màxim ample de banda de pujada perquè remotament aquest cotxe me'n tornin doncs, a un lloc segur, no? Doncs al xamfrà o al pàrquing o fins a casa. L'altra tendència al 5G és el tema de la col·laboració, és a dir, col·laboració amb altres xarxes. Podria ser xarxa satelital o fins i tot una xarxa de processament de dades que és l'edge computing, que després potser podem parlar de casos d'ús. No? Això imagineu-vos també una rotonda on al final els vehicles han d'arribar i estan connectats amb 5G amb l'edge, tots estan connectats i al final han de decidir cap on aniran, si cap a la dreta o cap a l'esquerra. El fet de processar-ho molt a prop d'on està succeint aquesta decisió, doncs és important tenir el 5G. I en la part de fibra, i no m'enrotllo més, que sempre l'Àlex no em diu que m'enrotllo, en la part de fibra, a dia d'avui jo crec que això tenim el mateix quasi tots, no? L'usuari final pot rebre velocitats fins a 1 gigabit per segon simètric, però per exemple fa molt poquet vam fer unes proves reals amb Nokia per la qual hem aconseguit fins a 20 gigabits per segon, 20 vegades la velocitat que té ara qualsevol usuari, amb el que és important, amb la mateixa fibra que tenim desplegada. És a dir, que això ja ens marca una mica tot això que se sent tant del metavers que està començant o de la Web3, com aquestes xarxes que ja tenim a dia d'avui podran suportar usos que a dia d'avui encara no estan en una fase molt inicial. Permetem tornar a un punt que crec que és, quan parlàvem de l'administració catalana, estatal i europea. Penseu que a Europa hi ha prop de més de 200 i pico operadors, als Estats Units amb una població similar, són 3-4 operadors. Aquest és un negoci oligopolístic, vol dir que només alguns pocs poden fer inversions tan substancials sobre la infraestructura. Però paradoxalment és un negoci, és una indústria on hi ha uns usuaris sobre la capacitat que poden arribar a pagar poc. I jo no m'estic referint als meus companys de taula, m'estic referint a tots els usos que en fem servir amb el mòbil o a casa, amb internet, amb televisió, amb
no en televisió, però amb aplicacions, on el que en diem el over the top, el proveïdor over the top no ha pagat res d'aquesta infraestructura. I en el preu final hi ha un servei que es monetitza a raó de 5 euros per subscripció, 10 euros, 12 euros. Llavors, aquí hi ha una dicotomia entre el qui inverteix i el qui en gaudeix de la infraestructura. I aquest és un debat que s'ha d'abordar i s'ha de resoldre. Perquè què pot acabar passant? Doncs que no invertim, que la indústria decideixi que no és rendible invertir perquè no captura aquest valor, o si més no. Llavors, aquest és un debat que ajudem a Europa com a indústria perquè subsidin, perquè també subsidin aquests costos d'inversió, perquè els qui en gaudeixen de la infraestructura només des d'una perspectiva de servei també facin part de la inversió. Llavors, és una reflexió que jo crec que compartim tots els que estem aquí, perquè, com bé deia el company, amb el tema de l'espectre radioelèctric amb banda 5G, a més iguals i 25, estem parlant d'inversions milionàries. Correcte. Que assumeixen els operadors, que tenen infraestructura pròpia i que poden radiar espectre. Si demà passat ho obrim a tots, li haurem de dir alguna cosa a aquests operadors que recentment nosaltres vam adquirir una part important, una part molt costosa de 25 GHz, que deia el company, no sé si ens va costar, si recordo les xifres, uns 8 milions d'euros, uns 100 MHz de l'espectre. Això són molts clients que hem de posar al 5G, perquè llavors tota aquesta reflexió jo crec que és d'indústria. Sí, per això ho comentava abans, que va ser una llàstima perquè hi ha models com a Alemanya que sí que han regionalitzat més les freqüències i precisament per això, perquè poden haver-hi altres, com és el cas de Parlem, o altres, que si fos per una regió en concret o per uns usos en concret, etc., podrien haver-hi més players que estarien disposats a fer la inversió i així que tota la infraestructura fos pagada per més gent, perquè si no passa això que diu ell. Diu, escolta, només uns pocs poden invertir en això i caiem en un model de risc d'oligopoli i que hem estat comentant abans, de que perd la competència, perd els beneficis del client final, l'empresa final, i llavors aquest punt d'equilibri entre no ser naïf i entendre que ha de ser un model sostenible, però tampoc amb un risc de control de dues empreses. Llavors, aquest punt d'equilibri és on, com deia bé el company, a nivell europeu, a nivell administració, ens hem de seure tots per veure com ho podem gestionar, perquè si ara estem parlant de que un ajuntament té una legislació, una diputació una altra, una generalitat, si entrem a nivell europeu i resulta que Alemanya té un model diferent que Espanya, etc., doncs ja no... Jo, com a part del debat, és un debat interessant i té molta profunditat. Quan parlem d'Espanya, Catalunya, que té fibra, té 5G, i ho comparem amb Corea, ho comparem amb els Estats Units, és que als Estats Units el desplegament de fibra o el de Corea no és el mateix, i per això tenen tant de 5G. No és el mateix. Aquí ens hem anat els dos models, el de fibra i el de 5G. El cas d'Alemanya i de l'espectre. L'ecosistema o la indústria alemana està formada per grans grups empresarials. Tothom li ve al cap la indústria de l'automoció, de la química, grans grups empresarials on l'ús que en fan de l'espectre és un ús intensiu i és un ús per aigua per moltes companyies, per molts sectors. A Espanya és diferent, l'ecosistema empresarial està format per molta PIME i molta empresa petita mitjana on aquesta delegació de l'espectre és molt més difícil. No podem repartir espectre a tots els que ens ho demanen perquè dividiríem per un denominador enorme. Llavors hem d'ajustar cap on va la indústria a la idiosincràsia dels actors i dels països. I insisteixo, com a missatge constructiu i molt positiu, el que tenim aquí és molt important i és molt valorable per construir i fer-ho millor que la resta. Al final, quan una plataforma radia en streaming amb molt alta qualitat i l'usuari vol veure-ho en Super HD, això vol dir que has de tenir un ample de banda elevat, garanties de servei, qualitats de servei, i com deia el Víctor, al final les Big Tech, aquí, que tots coneixem, de moment se'n van de rosites i no paguen un duro de la inversió que hem de fer els operadors. Jo crec que aquí, vaja,
Han sortit els 4 presidents dient el mateix i reclamant a la Unió Europea que al final no sé quin serà el model, si de subsidi o de que ells paguin una taxa, però al final, diguem, perquè ho entengui tothom, la carretera hi invertim nosaltres i ells hi passen sense peatge. Per tant, jo crec que el debat entre nosaltres no hi és, crec que s'ha de posar en valor a la Unió Europea i que les altres instàncies de la competència entenguin que això no és un model sostenible. No, en línia, quan més del 50% del nostre ample de banda està consumit per 6 over the tops i al final això el que fa és que haguem d'invertir en més infraestructura però ells en canvi no paguen un euro, és quan ens posem tots d'acord i anem a dir, escolta, això com pot ser? De fet, el nostre president també ha demanat, per exemple, com a iniciativa, que tot aquell que consumeixi més d'un 5% de l'ample de banda que ajudi amb el tema d'invertir en infraestructura. Aquí estem d'acord i ho veiem com una regulació en la qual estem amb una mà lligada al darrere, estem anant a negociar o anant a discutir-nos amb inferioritat. I aquí esperem fer pinya i aconseguir alguna cosa en els propers anys. Des d'una reflexió industrial, l'adopció de tecnologia depèn dels sectors més propers, més demandants. El que estem veient amb tecnologia 5G, clarament, que l'eix d'automoció, tota la part de mobilitat, a l'entorn d'IoT, tota la part del sector agrari, veiem que al final hem d'entendre la tecnologia al servei del negoci i aquell negoci que és molt capil·lar, tecnologies molt disseminades ens ajuden, cobertures que arriben molt enllà ens ajuden moltíssim. Aquí al final, més enllà del sector, que és un element important, després hi ha un tema d'estat de l'art de l'empresa, del professional. Aquí crec que totes les companyies, concretament la meva companyia, inverteix molts diners també des d'una perspectiva de formar el talent o capacitar tecnològicament els professionals, perquè no és un discurs tecnològic, és un discurs de persones i de canvi i de transformació. Moltes vegades nosaltres ens adrecem a les indústries i diem, escolta, això li interessa. I ells ens diuen, no estem preparats, no tinc temps, el meu dia a dia m'ofega. Llavors, aquesta també és una reflexió des d'un punt de vista de gestió, de management, de dir, escolta, és que tenim la tecnologia a l'abast, no cal parlar de 6G. Llavors ja estem... Que se'n parla. Ja ens comencen a demanar del 6G, diu, si tenim encara tecnologia per consumir. Llavors, des d'un punt de vista de sectors clar, hi ha sectors tractors, però hi ha com diuen els anglesos, there is room for improvement, hi ha punt de gestió a millora. I això es fa amb capacitació, amb talent, i això es fa amb alguna cosa que crec que hem fet molts, que són els casos d'ús. O sigui, portar la tecnologia a experiència concreta. Com deia el pare de la internet, el Winton Cerf, parlava, diu, escolti, vostè comenci i no trenqui res. Vostè comenci. A poc a poc, i comenci. I vagi agafant velocitat, vagi agafant expertise, que en diuen. I aquest és un recorregut que en fem. Tenim experiències de tot tipus, de salut, de mobilitat, de turisme, són potser els eixos que més s'estan disparant en aquest moment incipient, però darrere hi ha molts. És només una qüestió de que les empreses del retail també, a l'entorn retail, que penseu que estem parlant de molts supermercats, hipermercats, moltes cadenes de distribució molt capil·lars i les tecnologies de fibra, el Fiber to the Home que dèiem, o els backups, els respaldos amb 5G i 4G encaixa moltíssim amb aquest tipus de solucions. Clar, a veure, l'estat de l'art, com deia el Víctor, del 5G quin és? Clar, estem en versions molt prematures del 5G. Per tant, les grans funcionalitats del 5G, que crec que les comentàvem entre tots, són amples de banda molt elevats, són latències molt baixes, és la segmentació de la xarxa amb xarxes privades, però hi ha un molt important, que és la hiperconnectivitat. La hiperconnectivitat, què és al final? Al final és, fins ara, al voltant d'una estació base mòbil s'hi poden connectar centenars de dispositius, i amb el 5G ha evolucionat, que ara ho explicarem més o menys, s'hi podran connectar centenars de milers de dispositius. Al final, i per què vols connectar dispositius? Per tenir informació. Quan tens informació i ets capaç de processar-la i treure'n valor, ets capaç de predir esdeveniments futurs de manera millor, que al final és el que es vol. Clar, on estem?
estem amb les versions prematures del 5G. Què és el que fem els operadors? I incentivem el mercat i a tots els sectors, perquè el 5G és transversal, sota el meu punt de vista, en l'àmbit empresarial. És el moment de fer proves, perquè al final aquests mesos, anys que estiguem fent proves serviran perquè quan realment vinguin les evolucions futures del futur 5G standalone, ja estiguem preparats, perquè això no és tan senzill com desplegar 5G i ja ho tenen els usuaris. No, no. Aquí hi ha un tema de parametrització de xarxa, de testing. Aquí tots estem aprenent, tots. Una tecnologia es dissenya en un laboratori de manera conceptual. Després l'has de portar al mercat, després has de veure que amb les freqüències que utilitzes realment el performance que tens és el que és. Llavors, si tu mires enrere, no? El 2G que va portar la veu, el 3G que va portar el GPRS, crec recordar, no? Els SMS. El 4G que va fer l'eclosió del món multimèdia, bàsicament. Per tant, el 5G, si només ens quedem amb la capa de més velocitat, a nivell d'oci, de consum, aporta molt poc. A qui realment interpel·la és tot l'ecosistema empresarial, i més igual salut, que sanitat, que l'agro, que la indústria automobilística, a tots, perquè les funcionalitats que hem explicat interpel·len a tots. Sí, molt ben aportat de que realment, diguem que ara estem en aquesta fase de transició, de tenir en marxa les freqüències, hem de fer molts casos d'ús per veure el que dèiem, de que tingui sentit o no aquella inversió, i la tecnologia no estarà disponible de manera madura fins al 2025-2026. Llavors ara estem en aquesta fase de casos d'ús. Llavors és molt important perquè, al igual que estan dient ells els companys, els casos d'ús del món de la indústria, que poden ser des de l'automatització de les fàbriques, a nivell B2B es veu obvi, el que està costant de veure o de trobar casos d'ús on en B2C sigui un model sostenible. Perquè, com estàvem comentant fins ara, una persona del carrer amb el mòbil en 4G ja té suficient ús. Aleshores, tenir que pagar per un ús addicional costa demostrar-li per què és necessari. Tota aquesta infraestructura que estem dient que és tan milionària, si només l'ha de suportar les empreses, no funcionarà. En aquest sentit, hem intentat des de Parlem fer dos casos d'ús en concret, pensant en B2C. Hem anat al Mercat de la Boqueria de Barcelona i amb ulleres de realitat augmentada que la gent pogués comprar des de casa. Cosa que quan amb Idoscat s'havia ideat això, era abans de la pandèmia i això ho hem fet després de la pandèmia. Dèiem, ostres, realment com de bé hagués anat que sobretot la gent gran que no podia sortir de casa perquè tenia por, haver pogut comprar al Mercat de la Boqueria amb realitat augmentada. Aquest és el valor afegit. O el cas d'ús que estem intentant de fer que autobusos, no el gran tren bala, no, un autobús pugui ser autònom i pugui funcionar. Properament farem la demostració que existeix la tecnologia perquè un autobús autònom hi pugui anar variant els circuits segons les necessitats de les persones i si pot variar el circuit perquè li han comunicat que aquella persona està en un punt diferent. Tot això és que també hem d'anar treballant aquests anys, de buscar causes d'ús perquè la tecnologia sigui per tothom. Jo primer, fent el símil que dèiem abans, no? De dir, escolta, estem en una posició privilegiada al territori de desplegament de fibra, doncs també ho estem amb el rànquing de casos d'ús de 5G, per exemple. I és que una cosa va lligada amb l'altra. Som el número 1 també en casos d'ús perquè som el número 1 en desplegament de fibra i de 5G. I al final també a vegades, com tu deies, perquè tothom ho entengui, no podem posar una antena 5G sense que a aquesta antena li arribi fibra òptica. O sigui, una tecnologia va amb l'altra. I al final, si no és un coll d'ampolla, tu pots posar l'antena 5G, si després allà tens una línia de coure, però escolta, no tindrà totes les capacitats que estem fent. Llavors nosaltres som els especialistes amb la tecnologia, amb totes aquestes mínimes latències, l'amplada de banda. El que no som especialistes és en l'aplicació d'això en cadascuna de les indústries i per això tots i cadascun de nosaltres anem als nostres clients i li diem, escolta, tenim això disponible. Amb el teu coneixement, amb els problemes que tens a dia d'avui en la teva fàbrica,
com creus que ho podríem aplicar? I aquí són tots aquests casos d'ús, no? I aquí ens surten nosaltres també, doncs amb APM Terminals, per exemple, aquí al Port de Barcelona, un projecte per connectar les grues aquestes que sabeu que són de 20 metres d'alçada, allò tenen punts cecs ineludibles, vull dir, sí o sí ja els hi ha passat doncs, o que xoquen amb algun punt, amb algun element fixe o fins i tot amb algun mòbil. Doncs sensoritzar tot, connectar-ho amb 5G i amb Edge Computing perquè puguem donar una resposta en temps real perquè hi hagi accident zero és una aplicació. O a la indústria, per exemple, amb Gestam, també, on al final hem fet doncs, un bessó digital, això n'hem fet tots, jo crec, un bessó digital d'aquesta fàbrica, on al final, doncs, per exemple, si una de les línies de producció s'atura pel que sigui, en temps real fas la simulació en el bessó digital i veus quines són les diferents opcions i solucions per posar-ho una altra vegada en marxa el més aviat possible. O en la part de gaming, no? De dir, escolta, com al final puc utilitzar el 5G per estar en el meu mòbil jugant a un videojoc que ni m'he descarregat, no el tinc en local, sinó que estic jugant amb streaming i al final, doncs, escolta, no noto la diferència entre quan li dono a una banda o l'altra o disparo, no? O salto o el que sigui, com si estigués a casa meva. I d'això en tenim, a la web tenim fins a més de 80 casos d'ús de l'aplicació de 5G, però el que deia, hem d'estar també de la mà dels clients, tant B2B com B2C, perquè ens diuen, escolta, quina aplicació té això a la realitat? Jo volia posar en relació què és el que fa que una empresa adopti aquestes tecnologies que ja estan disponibles. I us parlaré d'un cas concret que vam tenir amb un client, però és extensible a molts entorns i és un discurs, jo crec que és important per aquest tecnòleg d'organització que vol fer aquest recorregut. És molt important que la companyia tingui una necessitat, el que en diem el pain, el dolor a la sabata. Si una companyia no té una necessitat, la tecnologia està bé, li agrada escoltar-la, ho troba, si em permeteu, tequi, xic, però ja no ens movem. El següent que hem d'identificar és on hi ha un pressupost. Si la companyia té un pressupost preparat per cobrir aquella necessitat, ja comencem a anar bé. Qui diu pressupost o el té o el pot demanar. Qui diu pressupost diu un business case, un pla de negoci. Nosaltres què estem veient? Jo us poso el cas d'una companyia del grup A+, que es diu Idiada, que està a prop de Tarragona i té una campa de prova de multimarca per tota Europa, és líder mundial, en provar cotxes amb vehicle connectat, vehicle autònom, els fa anar sols. I aquesta gent, en un moment determinat, ens va dir, escolta, s'adreça a la indústria i ens diu, escolta, vosaltres em podeu facilitar avui aquesta connectivitat, 4G, 4G+, 5G, el que vingui. Sí, estem disposats. Però quan qualifiquem aquesta necessitat, perquè allà darrere hi ha un equip directiu amb una necessitat de la sabata, la indústria, si no li resol jo aquesta necessitat aquí, m'ho farà demà als Estats Units, m'ho farà a Xina. Té un pressupost o té un business case que diu, escolta, si això surt bé, en guanyaré més clients i, per tant, és cas d'èxit. I aquí també hi ha el tercer factor, i és que tens un equip directiu darrere que entén la tecnologia com a mecanisme de transformació. Què veiem? Que aquests casos d'èxit, entorn empresarial i privat, principalment, entorn empresarial i privat, perquè coincideixen aquests elements. Quin és el gap que hi trobem? En el B2C, com bé deia el company, hi ha mancances, no mancances, hi ha definició de la solució que té un ús empresarial i no perquè el B2C, l'usuari de casa, els meus fills demanen velocitat i demanen cobertura, però ja la tenim resolta. Per tant, la latència, l'slicing, que és aquesta capacitat d'establir qualitats de servei diferents, no la valoren. I el tercer element, l'entorn públic. L'entorn públic jo crec que ha fet un recorregut de dir, ostres, ens interessa, anem a construir casos d'ús, pilots. Però i l'escala d'aquest pilot? Tots en tenim exemples. En tenim una amb Mercabarna, molt interessant, amb l'Ajuntament de Barcelona, en turisme, tenim molts. De nou, on està l'escalabilitat d'aquest projecte? Probablement amb el marc normatiu, que els impedeix, probablement amb un marc de gestió que els dificulta, molt carregats en molts projectes, que els dificulta entrar en nous projectes. Però jo els animo moltíssim perquè, de nou, el sector públic està per això, per cobrir els gaps, on el privat potser no hi entraria perquè busca
rendibilitat perquè té altres prioritats. Val? Llavors, és una mica la diagnosi que jo em vull fer del per què aquests casos i per què haurien d'haver-hi més. No? Potser un gap, no? O una oportunitat al final, i en la part pública i la part B2C, no sé què penseu, potser seria la part de Smart Cities, no? Potser aquí sí que, així com dèiem abans que estem en una posició privilegiada de no sé què, jo crec que no estem en una posició privilegiada de tenir Smart Cities, casos d'èxit de Smart Cities aquí al territori, i al final sí que es podrien beneficiar d'aquestes tecnologies. Tu abans comentaves, no? Del 5G, per exemple, de poder connectar moltíssims dispositius, doncs al final al Smart City cal que hi hagi moltíssims sensors sensoritzant la ciutat, i això no ho tenim. Al final el nivell o el grau de si una Smart City ho és o no, de Smart, ve pel nombre de sensors al final que hi ha, i que jo sàpiga, doncs aquí no en tenim cap cas com a referència, de dir, ostres, això és una referència a nivell mundial. Aquí hi ha una oportunitat, jo crec. Sí, estic d'acord, perquè les Smart Cities jo crec que s'han anat construint a base de verticals. Ara sensoritzo els semàfors, ara sensoritzo l'enllumenat, ara sensoritzo... Però tot, no hi ha una capa. En general, no hi ha una capa de gestió conjunta. Llavors això, clar, quan això ho redueixes a un espai reduït, doncs mira, és gestionable. Ara, si vols sensoritzar Barcelona i vols gestionar-ho de manera transversal, la cosa canvia. Llavors aquí s'ajunta, per un costat, que hem de desplegar, i amb aquestes noves funcionalitats del 5G i de la hiperconnectivitat serem capaços de gestionar tota la sensòrica, que arribarà, però després necessites una capa de gestió transversal. Si no, al final l'Ajuntament no serà capaç de creuar dades, perquè això és important, perquè no es tracta de només sensoritzar una cosa. Al final el vehicle connectat, si el connecta, s'haurà d'entendre amb els semàfors, s'haurà d'entendre amb les zones verdes, s'haurà d'entendre amb els passos de vianants, i tot això requereix d'una interoperabilitat entre sistemes que a dia d'avui l'administració no està en aquest punt. Bueno, per això el que dèiem al principi de la xerrada, de la gran importància que hi ha en aquests moments, ja que ho estem construint, de que hi hagi una assentada entre món privat, fundacions, patronals, centres d'investigació i l'administració pública per fer aquest disseny a 5, 10, 15, 20 anys o 25 anys vista de consens i poder construir en aquesta línia. La tecnologia que incorporem, i a la mesura que és nova, és més eficient energèticament i permet usos que encaixen 100% amb els 100%. De forma precisa, l'IoT, 84% dels objectius ODS els podem assolir en termes de sostenibilitat, eficiència energètica, medi ambient. Llavors, clarament, la tecnologia facilita. De les organitzacions no estem fora. Aquesta és una indústria que ha fet grans esforços per ser carbon neutral o similar. A casa nostra estem modificant, ho comentàvem abans, tot el que són estacions base, estacions remotes, ja funcionen moltes amb energia fotovoltaica. Nosaltres vam ser pioners a Espanya, vam ser primera companyia amb 100% energies renovables, gràcies a un acord amb un productor d'energia 100% renovables. Són exercicis constants d'intentar que la petjada de carboni sigui neutra. És difícil, nosaltres vam incorporar al celler del Ministeri de Transició Ecològica de cuidar l'entorn i de fet part de la petjada de CO2 que provoquem la neutralitzem plantant, crec que van ser de l'ordre de 26, 30, 40 hectàrees en bosc a Terol. Jo crec que al final l'objectiu nostre com a indústria és evitar. També és cert que la tecnologia ens ho posa molt fàcil. Quan avui els clients cada vegada ens demanen solucions més virtualitzades, més amb el núvol, el que estem fent és substituir equipament on-premise a casa de client molts i repartits amb infraestructura concentrada. Quan avui estem posant 5G, el 5G el consum per giga d'energia és inferior a 10 vegades al que veníem amb el 4G i de més. Sí, jo crec que has dit una paraula clau. La tecnologia és el mitjà, és l'ús que li acabarem fent. Com a tecnologia veiem que sí, que les torres tenen un 10% menys de consum energètic que les versions anteriors. Podem anar treballant amb aquesta tecnologia, però són les conseqüències. Jo, per exemple, m'estava venint al cap ara sobretot el tema de la mobilitat.
I no, a part del vehicle, etc., però coses molt més bàsiques, com per exemple, ara en el cas, una PIME catalana que es diu Girbau, que tenen rentadores industrials i són pioners a nivell mundial amb això, i tenen rentadores al Carib, a Orient Mitjà, etc. Quan se'ls espatlla, tenen que enviar, a nivell 2 tècnic, tenen que enviar operaris des d'Olot fins a Qatar o fins a tal lloc per fer la reparació. Si es va demostrar fa uns anys que es podia operar una persona des dels Estats Units a Barcelona, doncs evidentment aquesta gent podrà fer les reparacions des d'Olot, o el Cruïlla, aquí a Barcelona també, que estan fent proves casos d'ús de 5G i farà que la gent pugui disfrutar de la festa sense tenir que desplaçar-se. Per tant, hi ha unes conseqüències d'eliminació de CO2 i a nivell mundial, si s'implanten aquestes tecnologies, i jo em quedaria molt amb això que estem intentant dir, que la solució no és la tecnologia és el mitjà i com la utilitzem nosaltres, i per això és tan important tots aquests debats que s'està començant també a haver-hi a Barcelona, de l'ètica de la tecnologia, per no deixar la gent endarrere, de com fem que els algoritmes no siguin viciats perquè els ha programat de manera natural o per estadística són homes blancs, heterosexuals, de classe mitja alta, i ens acaben sortint solucions que es demostra que són supremacistes, per exemple. Aleshores, hem de fer tot un debat de com utilitzar les tecnologies, a incloure a la dona, perquè és un problema que tenim, com incloure els grups de LGTBI, religions, ètnies, perquè sigui tot més inclusiu i podem moure-ho cap endavant. Sí, jo crec que s'han dit moltes coses. En termes de sostenibilitat, jo crec que tots els operadors hem fet passes endavant voluntàries i també per compromisos, com deia el Víctor, amb els ODS. Bueno, els ODS són els Objectius de Desenvolupament Sostenible que marca la Unió Europea, que ens agrada molt utilitzar nomenclatura i no sé si tothom ho entén. Llavors aquí també utilitzem energies renovables en totes les estacions base, etc. Però tenim deures, també. I aquí també un punt d'autocrítica a tots, perquè al final vas pel carrer i mires les façanes i l'impacte visual que estem deixant és i ho lligo amb el primer que deia al principi, el tema de compartició. Anem a racionalitzar una miqueta també segons quines coses perquè els impactes visuals són elevats. Això respecte a la fibra, respecte a les estacions mòbils, una miqueta el mateix. No crec que tingui gaire sentit que en espais reduïts o en radis reduïts hi hagi la infraestructura dels 3 per triplicat, o dels 4 per quadriplicat. Per tant, jo crec que aquí apel·lo al sector també a que seguim fent passes endavant en quant a la compartició, perquè això té impacte medioambiental i té impacte visual elevat a la ciutadania. Nosaltres, pel que fa a l'impacte mediambiental, estem totalment compromesos, però jo crec que no és només cadascú de nosaltres mirar-nos al malic, sinó que el que estem fent també és ajudar a descarbonitzar o a reduir l'impacte ambiental dels nostres col·laboradors, dels nostres proveïdors, dels nostres clients. O sigui, al final, no quedar-nos només en nosaltres, que ja ho fem en totes les àrees de l'empresa, des d'operacions, vendes, finances, sinó aquest espíritu transmetre-la a tots els col·laboradors. En quant a, no sé, per exemple, recentment sabeu que la COP27 es va reunir a Egipte i va dir que s'havia de reduir el consum de recursos fòssils, d'anar amb temes més d'energies renovables, i es fixava l'objectiu al 2050 per emissions netes zero al 2050. Nosaltres ens hem avançat 10 anys, hem fixat aquest objectiu al 2040. En quant a eficiències i a sostenibilitat que generen les tecnologies, doncs aquí s'ha dit també algunes dades. En la part de fibra òptica, la fibra òptica té 18 vegades menys impacte mediambiental que el coure. I per això també, això que es veu a les notícies a vegades que estem desmuntant les estacions de coure, que les estem actualitzant a fibra, doncs també té un sentit de sostenibilitat. Pel que fa al 5G i al 4G, al final el 5G té 7 vegades menys impacte mediambiental que el 3G i el 2G. I, per exemple, del 5G al 4G, el 5G és un 90% més eficient a nivell de consum que el 4G. I pel que fa a consum propi d'energia, que també ho comentaves en el vostre cas,
El nostre també estem en el 85%, el nostre consum energètic és un 85% provinent d'energies renovables i en els mercats principals d'Espanya, Alemanya, Regne Unit i Brasil és el 100% aquest percentatge. I crec que és important, no? Ho hem parlat abans, no només amb la pandèmia, però ja des del 2015 s'ha incrementat, i segur que ens ha passat el mateix a tots, des de 2015 fins ara s'ha incrementat per un 700% el consum o el tràfic de dades. Mentre que amb polítiques d'eficiència nosaltres hem aconseguit reduir el consum en un 7%. O sigui, no només l'hem reduït, tot i que el tràfic de dades ha avançat. Jo crec que al final estem a temps, no? Tot això que es parla del canvi, jo crec que estem a temps de posar fre al canvi climàtic i que la tecnologia ha de ser un mitjà, al final, que ens ajudi a cuidar del nostre planeta. En aquesta línia, també en línia amb els companys, a Espanya n'hi ha de l'ordre de 50 milions de terminals. Tots en portem a la butxaca, en promig, un i mig. Dic això perquè el 90% del material que porta un mòbil és reutilitzable. Això és una bona dada. Si a més promovem actuacions de l'ordre de... A casa nostra en diem Second Life. Vostè ens vem un mòbil i el reutilitzem o el destinem a altres usos. Jo crec que és un tema d'indústria i és un tema d'usuari final. Hem de ser plenament conscients que això va de salvar entre tots el planeta i amb els usos que en fem. Jo crec que aquesta indústria, i aprofitant que tenim el mobile ja aquí mateix, és una indústria que és molt sensible i que molt aviat serà carbon neutral perquè va en el nostre ecosistema, és a dir, fer les coses més econòmiques, fer les coses més senzilles i fer les coses més sostenibles. Amb el món dels terminals i amb el món dels mòbils i anem en aquesta direcció clarament. El primer és que Barcelona és seu permanent del Mobile World Congress, a Barcelona, o sigui que de moment no tenim, almenys, jo crec que hauríem d'estar molt contents d'aquesta notícia. Després, en quant al mobile, home, jo crec que ningú vol desvetllar aquí el que presentarem, no? El que us diria és que vinguéssiu tots a conèixer les novetats que tenim, però anirà a la línia del que hem estat parlant avui, d'acord? Doncs de tecnologies de 5G, d'aplicacions, de casos d'ús en clients que tenim i del final fer una experiència i tenir l'efecte uau, que quan la gent vagi, tots volem que quan vinguin als nostres estants disfrutin i passin una bona estona i coneixin les últimes novetats i tendències del sector. Que el mobile es celebri a Barcelona i a Catalunya jo crec que és absolutament crític per tots, no? L'impacte econòmic que deixa la ciutat i el país és molt gran, ja ho sabeu. Ens posa a l'epicentre del món durant 4 dies, i això passa molt poques vegades. Sabeu, a més, la competència que tenim amb ciutats pioneres i punteres a nivell europeu per emportar-se el mobile, i crec que tots som conscients i hem fet un esforç molt gran. L'altre dia llegia dades de finals del desembre passat, que clar, situen a l'Estat, i en particular Catalunya, com el país europeu amb millor connectivitat. I això el mobile en té molt a veure també, perquè evidentment la GSMA ens apreta a tots perquè invertim a Barcelona, invertim a Catalunya i entre tots fem que el mobile hi sigui. Respecte al mobile, jo tampoc desvetllaré què és el que presentarem al mobile. Va molt lligat a la part de sostenibilitat, igual que vam fer l'any passat. Jo crec que una dada molt bona és la que presentava el John Hoffman, el CEO de la GSMA, crec que era a finals de novembre, on s'espera una altra vegada xifres del voltant de 70-80.000 assistents, el qual són xifres, no són prepandèmia, però ja comencem una altra vegada. Haurem de veure què passa amb Xina, a veure si realment es pot viatjar, no es pot viatjar, etc. Però s'espera un mobile d'èxit total. Subratllo 100% el que han dit els companys i només afegir que per nosaltres veiem que és el moment i el lloc per aprofitar per treballar amb aquesta cooperació no només de la indústria, sinó amb l'administració, amb fundacions, amb patronals. Jo crec que és el punt de trobada que tothom es guarda a l'agenda per fer aquests treballs d'un any vista. El mobile és com dir l'àgora digital, no? Ens hi trobem allà tots. És intens, és molt intens, ho vivim intensament. La setmana i la preparació, però és extraordinari. O sigui, tenir l'oportunitat de
estar amb tots els teus stakeholders, anem a dir-ho així, tota la teva cadena d'influència. Competidors, companys de viatge, clients, administració, llavors allà genera tota la... Jo crec que l'efecte del mobile no és la setmana, no és la contribució al PIB català i nacional que es comenta sempre, és que tot l'any estem pendents de què prepararem pel mobile, quan ens veurem al mobile i en què et sorprendrem en el mobile. I jo crec que si no hi fos a Barcelona, si no existís, s'hauria d'inventar, perquè l'impacte territorial és enorme i per una vegada no, per moltes, però haurien de ser moltes més, posa Barcelona a la centralitat d'Europa i del món. Penseu que vam començar amb un mobile aquí i ara en tenim un aquí que cobreix tota Europa, tenim una a l'Àsia i tenim una a San Francisco, per tant per molts anys. Ja hem renovat el contracte i ad perpetuum, vol dir que estarem molt de temps i gaudirem molt de temps. Jo animo totes les empreses a que en aquesta discussió que hem tingut, conversa que hem tingut molt amigablement amb els companys de viatge, que vinguin i toquin la tecnologia, toquin les persones, que expliquem la tecnologia per fer realitat projectes que necessiten les companyies. O sigui, el gap de productivitat, d'eficiència que se'ns demana com a economia, només el podem resoldre de moltes variables, però una és la tecnologia, està demostradíssim i estudiadíssim. Jo no voldria deixar passar l'ocasió, i crec que us hi sumareu tots, has dit que al final el Mobile World Congress és un esdeveniment que dura una setmana, hi ha un pre i un post, però al final la tasca que fa la Fundació Mobile World Capital, en la qual tots hi som també, i crec que havia de destacar-ho, perquè al final també vetlla perquè no només sigui aquest esdeveniment, si vols dir-ho d'alguna forma, efímer, durant una setmana o unes setmanes, sinó que intenta que això duri durant tot l'any, hi hagi esdeveniments, trobades del sector i que al final perduri durant tot l'any. Han fet una cosa molt bona, més enllà de tota la reflexió sobre el humanisme digital. El 4Yes for Now és un instrument molt potent per acostar el mobile a un altre tamany de companyia o visitant. Penseu que jo crec que serà un molt bon any, no sé si arribarem als 110.000 màxims de sostre, però serà un molt bon any. Ens hi aproparem. Pre-Covid, i aquest 100% d'acord amb el company, perquè la tasca de la Mobile World Capital ajuda molt a que no només es quedi amb un stand, amb un saló, sinó que impacta tota la ciutat i impacta també el territori i per extensió. O sigui que molt bon mobile als companys. Igualment. Ens veiem tots en allà.